Evoco, Podcasting Great Ideas. L'actor Roger Pera és una de les figures més emblemàtiques del teatre català que ha viscut totes les cares de l'èxit, des de les llums cegadores de la fama fins als racons més obscurs de l'addicció a les drogues. Roger ens ofereix una mirada sense filtres a la seva experiència, el seu viatge de superació, una odissea marcada per la recerca de la felicitat enmig de les tempestes de la vida. Un recordatori que darrere de cada aplaudiment hi pot haver una lluita interna per mantenir-se fidel a un mateix. Benvinguts a Manglar Podcast. Hola Roger, benvingut a Manglar. Maurici, què tal? Aquest com és estàs? Molt bé, i tu? Bé, molt bé, molt bé. Ahí, luchando. Aquest és el nostre santuari. Quin és el teu? Doncs mira, el meu santuari és el mar. Vaig descobrir... sempre m'ha agradat el mar, però quan jo tinc un moment d'estrès o un moment de fragilitat, debilitat o que necessito pau, me'n vaig a bussejar o me'n vaig a fer snorkel i porto com, crec que 11 o 12 anys que nedo i volo molt bé per sota el mar. I m'agrada molt perquè és que allà ningú parla. Tothom està callat. Ens agrada començar sabent una mica d'on vens i quina importància tenen per tu els teus orígens. Jo soc de Mataró, no? Del Maresme, vaig néixer a Mataró. He estat molts anys visquent entre Mataró i Argentona, però clar, jo des dels 8 anys, que anava a l'escola a Mataró, als Escolapis, a Santana, clar, però jo als 8 anys, 9, 10, 11, a les tardes ja agafava l'autobús de Can Cases i m'anava a Barcelona a doblar. No? Perquè soc dels primers nens que doblaven a nens. Abans els nens els doblaven senyores. I, per tant, és que podria dir que he estat sempre entre Mataró, Argentona i Barcelona. Perquè em passava totes les tardes a Barcelona treballant. Jo, Maurici, no he tingut infantesa. Ara estem I a més, tots els diners que vaig guanyar des dels 8 anys fins als 18 se'ls van quedar els meus pares. Ara estem de judicis i tal. No, és broma, és broma. I ja als 18 tu volies ser James Dean. Sí, fins i tot als 16. Però no tenia el tupé per ser de James Dean. Però me'l feia, Sí, va haver-hi un moment, no?, que... És a dir, que jo vaig rebutjar el nen que havia sigut, que era un nen... Jo doblo l'Spiderman, no? Poso la veu Spiderman. ¿No? Allò de un gran poder conlleva una gran responsabilitat. I tu, Maurici, tienes este gran poder. Però no sóc Spiderman, sóc Taraman. Taraman vol dir que tinc totes les tares. Jo sóc dislèxic, sóc TDAH, no? Sóc hipersensible, des de petit he sigut baixet. Els metges deien als meus pares, ja farà l'estirón, no? Encara estic esperant aquest estirón. Fills de puta. I tenia poc cabell, sempre he tingut poc cabell, i per tant va haver-hi un moment que aquell nen tan maco, tan treballador, tan noble, jo el vaig començar a rebutjar i volia ser un guaperes rebelde sin causa. I és allò, hi ha un llibre que ho explica molt bé, que és El caballero de l'armadura oxidada. És un llibre que explica això, no? Que a vegades ens convertim en algú que no som. I aquest convertir-me en un James Dean, sí que vaig viure moltes experiències i coses que flipes pepinillos, però també em va fer molt de mal. I fins que vaig fer un treball per tornar a retrobar aquell nen i començar a acceptar-lo i viure des d'allà, no he pogut viure en pau. Com ha influït en tot això el fet de... O sigui, la fama sent un nen? Entenc que no devia ser fàcil, o com a mínim tota la feina, les obligacions, més enllà d'anar a l'escola, el treballar des de tan jove, el participar en sèries, Sí. Entenc que algun punt de... O sigui, com va ser portar aquesta fama sent un nen petit? Era com un joc. El que passa que per exemple, jo he tret un llibre, no?, que es diu Èxit, i faig un monòleg sobre la meva vida que es diu Èxit, i jugo amb això, no?, amb la paraula èxit, de fugida, ja no puc més, i també d'èxit, perquè aquest nano es va començar a alimentar d'èxit.
jo al col·le ho passava malament, perquè a part de que em dic Roger Pera i em deien Macedònia, no, les noies no em deien res, sempre m'he sentit que m'estimaven poc, fins i tot a casa meva, cosa que és una cosa totalment irracional, però era un pensament irracional que tenia, que la meva autoestima estava molt baixa. Per tant, on em vaig començar a sentir bé? Quan trucaven al meu pare i deien Joan, ens deixes el teu fill per fer Planeta Imaginario? O ens deixes el teu fill per fer una pel·lícula de l'Steven Spielberg, l'Imperio del Sol? O ens deixes el teu fill per fer obres al Teatre Romea? Clar, jo allà era molt feliç perquè em deien ai, que bé que ho fas. I a més, tenia sempre un professor que m'acompanyava i fèiem els deures. És que gairebé tots els dies treballava. Aleshores, però jo era feliç en allà perquè em sentia estimat. Allò que jo no m'estimava a mi mateix, sentia que m'estimaven els altres i que em volien. I això també va afectar, no?, a la meva adolescència i fins i tot a la meva maduresa. Jo he sigut un Peter Pan que vaig començar a deixar de ser Peter Pan, ara en tinc 50, als 42 anys. Però aquest Roger volia sempre treballar. Inclús estava fent una sèrie de tele per TV3, no? 13 anys i un dia, amb el meu pare, i per les tardes m'anava a fer musicals a Madrid, el Jesucristo Superstar, el Mamma Mia, i la gent em deia, per què no fas una cosa o una altra? Perquè no sabia viure sense que em diguessin, Roger, necessitem que facis això. O sigui, una recerca constant de l'èxit i de l'aprovació externa. I no només a nivell professional, sinó de ser el millor amic, el millor germà, el millor nòvio, que els amics diguessin que guai és estar amb tu, els pares, ai, Roger, que... És a dir, és absolutament... Voler agradar a tothom és absolutament esgotador, no? I jo puc haver tingut problemes amb les drogues, en aquest cas la droga, la cocaïna, que ara ja soc terapeuta, li hem donat la volta, però el meu gran problema no era la cocaïna, era una conseqüència. El meu gran problema era voler agradar a tothom. I això esgota i el teu cervell diu necessito un descans perquè mai pots agradar a tothom. Aquesta és la meva gran llibertat ara, que m'és igual qui m'estimi o no. Qui no m'estima, ell s'ho perd. I qui m'estima, disfrutem junts. I no necessito que un teatre estigui ple per fer una funció. Encara que hi hagin 3 persones, els hi regalaré aquella nit. Tu, tota aquesta inèrcia d'èxit, treball constant i constant cerca d'aquesta aprovació externa va tenir un dia que va ser l'abans i el després, no? Una funció de Germans de Sang. No sé si ens vols explicar una mica què va passar. Sí, és absolutament l'abans i el després. Un dia que jo tenia funció de Germans de Sang, un musical que jo ja havia fet en l'any 94 amb la Gemma Brió, l'Àngels Gunyalons. Jo vaig apostar per tornar-la a fer. Teníem el teatre ple durant 3 mesos i un dia no m'hi vaig presentar. Perquè estava a casa, no disfrutant, o no estava a les Seychelles, o no estava a Lisboa, estava tancat a casa. Una persona addicta és una persona que acaba consumint sola, o consumint, o jugant, no?, a les tragaperres, o apostant, o l'anorèxia és exactament el mateix, que ningú em vegi. És una qüestió, són malalties mentals que tenen a veure amb l'autoestima. Doncs jo m'havia convertit en una persona addicta i com que costa molt reconèixer que tens aquesta malaltia, no, la típica frase, cap problema, jo ho controlo. És molt difícil reconèixer que ets drogoaddicte. També perquè la societat en aquest país tampoc no ens ha ajudat massa. Als Estats Units tu dius, Maurici, anem a dinar avui o anem a sopar, i el Maurici, sense cap mena de problema, diu no, que avui tinc Alcohòlics Anònims, i no passa res. En aquest país tot s'ha amagat sempre sota l'estora. I per això trec el llibre, per això vaig per les escoles a parlar, posem-ho sobre la taula. Doncs aquell dia el que va passar és que jo no em vaig presentar al teatre. Què vol dir? Que aquell dia la cocaïna va passar per sobre de tot el que jo estimo. Què és? Els meus pares, els meus germans, els meus amics, els meus companys de feina, els quals havia contractat jo amb els meus estalvis, la jefa del teatre,
el públic, que el pare i jo adorem el públic. El teatre, aquell dia va passar per sobre del que estimo. Això és una addicció. Passes, et trenca les emocions, et destrossa per dins, no disfrutes, el primer dia que prens una ratlla de cocaïna sí que disfrutes, però després cada vegada menys, fins que acabes plorant. És això, per tant, i com que el 27% de la població té problemes d'addiccions, parlem-ne, que no passa res, es pot buscar solucions. Entenc que a part tampoc ajuda la concepció una mica que es té en general de, escolta, si aquesta persona té èxit, té diners, té reconeixement, hauria de ser feliç, no? Vull dir, és com que tens com una pressió a sobre de que ja ho tens solucionat. És la típica frase que fins i tot el pare em deia, no? Clar, pensa que jo estava fent... Jo quan estava en el moment que jo ja sabia que tenia un problema, però com que costava molt acceptar-ho, jo estava fent Calígula a Madrid, Amadeus amb el Pepe Sacristán, una sèrie de tele com a protagonista amb el meu pare, doblatges, no? l'Spiderman, Terminator... És a dir, el pare em deia, Roger, però què et passa si ho tens tot? I a més, una família meravellosa. Bueno, una família molt gran, que això també no és fàcil, però que carai, que ens estimem molt i ens ajudem molt tots. Vull dir que... Però fins i tot, no? És que no té a veure amb la sort que tens o amb la feina que tens o amb l'entorn que tens, no? Té a veure amb la fragilitat humana. I els humans, que és la gran diferència entre els humans i la intel·ligència artificial, és que els humans són fràgils. No? I això ens dona... Això ens fa ser de veritat. Per tant, és la gran frase, però els meus amics també em deien, Roger, però per què a vegades... Perquè jo no consumia cada dia. Hi ha modus operandi diferents. Hi ha gent que consumeix cada dia per arribar a tirar endavant, per poder estar treballant fins les... No, jo quan consumia era imparable. Una persona addicta vol dir que quan comences ja no pots parar. Potser jo no consumia cada dia, però el meu cervell sí que pensava ei, treballa molt, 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 que d'aquí 2 setmanes o 3 ens farem una festa. Això és una addicció, però té a veure no amb ser viciosos ni amb ser males persones, al contrari. Té a veure amb l'autoestima baixa, amb la fragilitat i amb ser hipersensible. La majoria de les persones amb addiccions tenen aquí un dolor al pit i no saben com treure-se'l. I són bones persones, però no ho saben fer millor, perquè la vida s'aprèn amb el temps i a base d'hòsties, no? I jo me n'he fotut bastantes. Tu abans d'aquest dia que vas tocar fons, tu eres conscient d'aquesta fragilitat o no? Te n'has adonat a posteriori? No. Jo em vaig començar a adonar quan jo vaig decidir no vull... És a dir, si em poso la pell del Roger petit, aquell que a les 5 de la tarda agafava l'autobús per anar a fer doblatge, o teatre, o televisió espanyola a Sant Cugat. Aquell nen mai hagués imaginat que destrossessis la vida d'aquesta manera, perquè, clar, jo tenia moments d'èxit i moments molt macos, i moments de viatges, i amors i desamors, tot el que ens passa a la vida, no? Però jo un dia em vaig mirar al mirall i vaig dir, Roger, amb el que t'agrada la vida, perquè sóc molt passional i és que m'agrada molt estimar i el bon rotllo, què estàs fent? Que t'estàs quedant sol i matant-te una mica, entre cometes, no? Sí, perquè aquesta cara fosca de l'èxit la veiem, no només en els actors és més visible, no? Ara, per exemple, hi ha el Matthew Perry, el Chandler de Friends, que explica una història que va en la mateixa línia. També la veiem en la societat, en el món de l'empresa, també gent, no? que té èxit momentani i quasi sempre repeteix aquesta cara fosca d'oblidar, de deslligar-te. Sí, però en català sempre diem qui no té un all, té una ceba. Qui no ha tingut problemes a la vida si la vida va d'això, de problemes? Pots tenir problemes de depressió, i pots tenir... Si el problema, aquí l'objectiu, que per això, mira, jo demà me'n vaig a Calaf a fer èxit, el meu monòleg, amb una escola, i al vespre per al poble, i farem una xerrada amb els nanos, i sempre que faig això, ostres, els professors, els pares, els alumnes ho agraeixen molt, no?
Aquí no ha tingut un problema. Aquí lo important és entrenar-se a quan tens un problema a aixecar la mà i dir, m'ajudeu, sisplau? I no amagar-ho, que ningú m'ajudi, que ningú sàpiga que tinc un problema. No passa res, si la vida està plena de problemes. Em parles, no?, del Chandler, de Friends, però també hi ha el Ben Affleck. El Ben Affleck fa 2 anys va anar a recollir el seu Òscar, o 3, i a l'alfombra vermella li van preguntar i aquesta persona amb la que vas acompanyat, qui és? I diu, és el meu terapeuta, perquè avui potser volo, em donen un Òscar, se me'n va la olla i el vull tenir al costat. I ja està. I no passa res. O sigui, tu creus que una part molt important és el deixar-se ajudar. Un no avergonyir-se d'entendre de la situació que estàs vivint i després aixecar la mà. Totalment. Perquè és que, i sobretot, compte que ja l'adolescència és difícil de per si. No saps ni què vols i et demanen que a veure si vols estudiar dret, psicologia, i dius, ostres, però si encara no ho sé. I no sé si m'agraden els nois, si m'agraden les noies. No sé, és un moment de... I encara li estem posant més problemes. Ja no et dic el tema del Covid, que molts psicòlegs diuen és que el Covid va fer molt de mal. Podria ser discutible. Si jo amb 17 anys o amb 16 hagués passat el Covid, hagués dit que guai, estic a casa i no vaig a fer a col·le, i estic a casa mirant. Jo crec que és tot plegat, sobretot les xarxes socials, les que estan fent molt de mal. I en aquests nanos se'ls hi ha d'explicar d'una manera sense dramatisme i amb un punt de sentit de l'humor i sobretot amb un punt molt gran d'esperança de que no passa res. L'altre dia, parlant amb el Pep Sala, perquè vaig protagonitzar un videoclip amb el Pep Sala que es diu Nits de tempesta, i parlàvem d'això sopant. Aquest videoclip tant el Carles Sabater com el Pep van fer aquesta cançó, Nits de tempesta, que significa el que els hi passava moltes vegades a ells dos quan arribaven a casa. Què és el que li sol passar a un artista? Venien d'un concert amb 40.000 persones, a l'adrenalina aquí dalt, i arribaven a casa i es sentien sols. I era això, nits de tempesta. Una mica això és el que em passava a mi. Necessitava sempre tenir adrenalina. Una de les coses que jo he après més i que m'he tingut que esforçar és avorrir-me. Ara tinc 26 plantes i cada 3 dies les rego i m'esforço, encara que sigui dislèxic, a llegir o jugar a la Play amb els meus nebots. M'esforço una mica a avorrir-me perquè jo necessitava sempre estar amb l'energia aquí dalt, amb l'adrenalina aquí dalt. I no, la vida... Vull dir que és un aprenentatge. Perquè com vas aconseguir revertir la situació? Clarament la vas aconseguir revertir. Entenc que va ser un camí llarg, suposo que complicat, aixecant la mà, demanant ajuda. Com va ser una mica aquest procés per arribar al Roger d'avui? Finalment, hi ha un dia que no, i va ser just després d'això, i a més vam parlar amb el Basté, i el Basté es va parlar a les ràdios, jo vaig parlar amb el Basté em va fer una entrevista, i jo li vaig dir al Basté, li donaré la volta a això, i a més en trauré un llibre, i ha sigut un esforç. L'esforç no ha sigut deixar de consumir cocaïna. L'esforç ha sigut fer un treball personal de què a mi em feia mal i per què necessitava anestesiar-me, què passava a la vida que jo no era feliç. I normalment els addictes sempre tenim 3 coses en comú, i això és matemàtica pura, que és l'autoestima baixa, poca tolerància a la frustració, és a dir, per què em toca a mi aquesta vida i no la d'aquell? I necessitat de satisfacció immediata. Aquestes 3 coses són típiques dels addictes. Si ens mirem això, autoestima baixa, poca tolerància a la frustració i necessitat de satisfacció immediata, el resultat ens dona Instagram. Posem la foto que més guapo estem. Si no tenim tants likes com ahir, ens enfadem. I l'altre dia em va trucar el meu nebot a les 12 de la nit dient-me Roger, acabo de penjar una cosa, em pots posar like? I dic, no, t'ho posaré demà si em ve de gust. Aquesta necessitat de ja. Compte, perquè la nova addicció ja està aquí des de fa temps, que és Instagram. I a part aquesta afecta molt també a edats molt joves, molt poc madures. Molt joves, on es comparen, on veuen,
on veuen coses que no haurien de veure, d'una violència, d'un machisme, d'una poca humanitat i de pocs valors. Clar, és que allà ha estat i és tot. I sobretot amb una edat que l'autoestima encara s'està buscant. Tot forma part de l'autoestima. I al cap i a la fi no volem ser feliços, i ara em diuen, per tu què és la felicitat? Per mi la felicitat és aquells moments que em regala la vida entre putada i putada. No? Que dius, ai, que bé, ara no tinc cap putada. Vinga, ai, que no s'acabi mai. No? Però sobretot el que és tranquil·litat, i no està enganxat a res, escolta, ni fins i tot també, no? És que les relacions tòxiques també és exactament el mateix. Sempre, no? Si us dono una pista, sempre que diguem no vull tornar a veure mai més aquella persona, perquè em fa mal, i la tornes a veure, allà ja comença el problema d'addicció. No vull tornar a fer això perquè, avui no he pogut anar a treballar. La setmana que ve no em fumaré. El meu cas no era porros, que no els he provat, vaig fer una calada una vegada a la vida, però mira, el meu cervell va agafar la droga estrella, la cocaïna. N'hi ha moltes. Però, i quan dius no vull fumar més porros i tornes a fumar, senyors, allà tenim un problema. Aquesta és la primera alarma. I després de tot aquest procés i una mica en la situació que ets ara, creus que has trobat allò la manera correcta de gestionar l'èxit, com a mínim per tu? L'èxit per descomptat, no? I la vida sempre, no? Jo tinc una personalitat que sempre em sortiran les tendències de voler treballar molt, no? Perquè m'agrada molt el públic i de voler agradar molt, però i de voler fer moltes coses. Però jo també m'he anat entrenant a cada vegada baixar més revolucions. És a dir, el Roger abans, ja des de ben jove, en el moment en què jo deixo de ser el nen petit i em converteixo en el Roger sense causa, era un riu desbocat. Aleshores ens hem entrenat, aquest riu baixi molt més a poc, i a més, Maurici, tenim els addictes, perquè serem addictes tota la vida, tenim una cosa que és molt bona, que som tan addictes que podem fer-nos addictes a les coses sanes, a través de fer el mateix procés que hem fet amb les coses insanes, que és l'ús, l'abús, l'addicció. Si al cap de 3 dies no rego les meves plantes o no me'n vaig a buscar els meus nebots al col·le, els trobo a faltar. És a dir, la meva vida ara és molt més tranquil·la perquè va més lenta i perquè hi ha una cosa que no sento, que a mi em feia molt de mal, que és culpabilitat. I t'has alliberat completament de la por de tornar a caure a les drogues, per exemple? Quan una persona és addicta és com un gos, no?, que està lligat amb una cadena en un pal. El gos se'n va, sempre estarà lligat, no? Però hi ha un moment que ja no el veus, el pal. Clar, jo ara no em vull saber res de tot això. La meva vida ara és tan com jo volia, i sempre els addictes tenim les nostres fotos, que no volem tornar mai més allà. I sabem que encara que el cervell, perquè sempre diem que el cor és molt maco i el cervell, puc dir una paraulota, no? I tant. O ja n'he dit vàries. I tant. El cervell és molt puta. A mi, si em truca demà l'Almodóvar per fer una pel·lícula, el meu cervell dirà, ei, tio, i si fem una festeta? Segurament ja no, perquè ja porto molt de temps, des del 2014, però pot ser que això torni a sortir. Però tinc tan clar el que vull i el que no, i en aquests moments és que ja no... Hi ha un moment que ja no hi penses, no? Que ja està molt lluny, i a més, aquesta xerrada amb tu, o jo demà que vaig a un institut, tot això m'ajuda sempre a tocar de peus en el terra. En el moment que jo deixi de tocar de peus a terra i voli, allà he de fer com el Ben Affleck. Sisplau, terapeuta, em pots acompanyar, que avui potser volo? I per acabar, sí que ens agrada acabar les entrevistes coneixent una mica si tens algun referent al que t'hagis aferrat en qualsevol moment de la vida, o potser sigui sempre el mateix, o algun que ens vulguis destacar i que vulguis compartir amb nosaltres. Mira, ara seré molt... Sempre he tingut, no? Per exemple, hi ha actors que m'han agradat molt, no? És Sean Penn i Al Pacino, els adoro, i l'Al Pacino el vaig conèixer a Broadway. I vaig dir, soc el Roger Pèria, i em va dir, vale. No, però si t'he de dir la veritat, i ara tiraré molt cap a casa, el meu referent
és el Joan Pere. No el Joan Pere, és el meu pare. Hi ha moltes... Però no perquè sigui el Joan Pere, sinó per el meu pare i la meva mare són els meus referents. Sinó per la seva generositat, amor. A nivell professional, el meu pare és el Jack Lemmon català, no? La gent l'estima. El meu pare és l'única persona que he vist jo sortir a l'escenari, mira que he vist funcions a Broadway, a Londres, a Berlín, París. L'única persona que jo he vist que només surt sense dir res ja l'aplaudeixen i riuen. No? A nivell professional és un number one, però sobretot és a nivell personal. Hi ha moltes vegades que em diuen, que és una pregunta que no me l'has fet avui, t'ho agraeixo, que em diuen, és difícil ser fill del Joan Pere? I jo dic no. Perquè ara seré una mica xulito. Perquè... Per dues coses. Primer, perquè és difícil ser el Jordi Cruyff. Però si el fill és més bo que el pare, perquè ha de ser difícil. Això ho dic en broma. Fantàstic. Aquí podem tallar. No, deixa-ho perquè té gràcia. Final d'entrevista. No. Però té gràcia. Però sobretot, perquè és com una pregunta fan sempre els periodistes amb molt de morbo, és que jo mai m'he volgut assemblar al meu pare. Mai. Ni de la manera d'actuar, ni d'entendre la vida. Jo soc més de la meva mare, a la manera de... Però el meu pare, clar que m'agrada molt com a actor, però jo, de fet, jo no volia ser actor, jo volia estudiar psicologia o dret. Però va venir Poble Nou, em van trucar de TV3, jo era un doblador ja conegut, i després de TV3 va venir Germans de Sang, després va venir Amadeus, i dic, ostres, però si m'agrada molt aquesta professió, però jo no volia ni ser actor. Mai m'he volgut assemblar al Joan Pere. Per mi el Joan Pere és únic i és el number one de la comèdia, però jo, el Roger, és que no tinc res a veure amb el meu pare. Només hi ha una connexió i és que l'adoro, que l'estimo i que ell és el meu Superman. No, ja pareix un molt bon punt, que el referent no té per què voler dir ser com ell, sinó inspirar-te amb allò positiu que t'aporta, no? Això sí, no? I coses que he heredat. L'altre dia truco al meu pare i li dic, pare, com estàs? I em diu, Roger, I em diu, no crec que duri gaire. I em diu, l'herència ja s'apropa. I jo li dic, pare, però quina herència? Si l'hem de repartir entre 29, aquesta herència. Si a mi em sortirà a pagar. Però quina és l'herència que em deixa el pare? Hi ha una frase molt maca que ell sempre diu, no? Roger, amb ho bé que s'està a casa, no? Amb Netflix i la llar de foc, perquè ell l'1 de setembre ja posa la llar de foc. Que la gent surti de casa seva, paguin uns diners i et vinguin a veure als seus peus. I això és una cosa que jo he heredat a la gent, als seus peus, que volen que ens paren pel carrer, que ens fan fotos, que ens demanen coses per Instagram, àudios, als seus peus, perquè ens donen la vida i aquest agraïment al públic que té el pare és és la meva herència. Doncs moltes gràcies, Roger, per aquesta entrevista. Ja està, s'ha acabat. Passa molt ràpid, sí. Ja està, ja ho tenim. Doncs me'n vaig sota el mar, un rato. Fantàstic. El teu Gràcies, manglar. i ha estat un plaer, de veritat. Molt bé, gràcies a tu.